També s'adhereix a aquesta iniciativa Esquerra Unida del País Valencià. Marga Sanz està arribant, la diputada Marga Sanz acaba d'arribar ara mateix Esther López i en nom del partit ens dirà unes paraules Amadeu Sanchis. En nom d'Esquerra Unida, evidentment, se sumem a aquesta ILP, a aquesta iniciativa, des del convenciment que és una lluita més en la defensa dels serveis públics, una lluita més en defensa de la dignitat del País Valencià, d'aquests serveis públics que han anat privatitzant i en aquest cas, en el cas del servei públic essencial, que és un mitjà de comunicació com el que era la Ràdio Televisió Valenciana, davant el clamor de fer-lo més democràtic, davant del clamor de fer-lo més plural, el que van decidir va ser fer aquest cop d'estat i ses dies de novembre i al final deixar-nos als valencians i les valencianes sense un mitjà de comunicació que, com s'ha dit abans, som l'única nacionalitat, l'única comunitat autònoma amb llengua pròpia que no tenim un mitjà de comunicació propi. Nosaltres, evidentment, se sumem, farem tot el possible per a, com dia abans Agustí, tindre el major nombre de signatures per a que no hi hagi cap tipus d'argúcia legal per a que no es pugui assumir per part de la Mesa de les Corts i, evidentment, en el marc de la defensa de la dignitat. Jo crec que aquesta ILP l'hem de marcar també en el conjunt de les lluites que s'estan fent a nivell de tot el País Valencià, a nivell de tot l'Estat i també d'aquestes marxes de la dignitat d'aquest cap de setmana. Jo crec que això és una marxa més de la dignitat al País Valencià i de tots els demòcrates al País Valencià.